Fer-vos la següent pregunta. Quants de vosaltres heu parlat obertament de la mort amb els vostres familiars, amb la vostra parella, amb els vostres fills? Uau! Jo així, perquè és... Parlar de la mort, de la vostra mort, de la mort dels altres, com viviu o com veieu la mort, amb què creieu, si hi ha vida després de la mort, si no, quines són les vostres creences, no?, al voltant de la mort, com voleu que sigui el vostre sepeli, el vostre enterrament, tot això, si ho teniu parlat. No cal de vegades també, home, si ja tenim el document de voluntats anticipades o el testament vital fet, de nota, no? Però de vegades el sol fet de poder parlar-ho amb els familiars, inclús amb el personal sanitari, ja és suficient perquè constarà la història clínica, perquè ens respectin si volen que fins a l'últim moment m'intubin o no, si tinc un accident, què faran amb mi, etcètera, etcètera, no? O sigui que és molt important la comunicació, vale? I per tant, vigilem amb la incomunicació. O sigui, la Pilar Barreto diu que és una psicòloga també bastant experta en cures pal·liatives i fa molts anys que treballa, diu la comunicació, algo així, diu com la comunicació és difícil, però la incomunicació encara ho és més, no? Per tant, en una professió on hi ha contacte personal, però m'és igual que sigui la professió sanitària o traiem el terme de professió, situem-nos això com a familiars o com a població en general, no? On hi ha contacte personal, és imprescindible saber comunicar-se. I no ha de ser un afegit opcional a les habilitats de cadascú, és a dir, Jo no tolero que la persona, el meu metge, la infermera que em posa doncs, la via o que em cure o l'auxiliar que em canvia, que em neteja, que m'ajuda amb la higiene, no tolero o no m'agradaria que no sapigués comunicar-se amb mi. Ha de formar part del currículum ocult, no ocult, el currículum vitae de cadascú, no el currículum ocult, d'acord? Per tant, ha de ser com una part obligatòria de les teves tècniques bàsiques. Hem també de partir de la base que la llei obligui a informar. La llei, per llei, si una persona malalta o no malalta, és igual, un pacient vol saber, se li ha de dir. Com se li ha de dir ja és un altre tema, però se li ha de dir. Vale? El que passa és que haurem d'averiguar què és el que sap i què és el que vol saber. Perquè hi ha persones que diuen que sí que vol saber, però si hi ha males notícies, què va ser que no. Vale, clar, és respectable, no ens podem quedar amb dir, no? Sí, sí, jo vull saber, però fins a on volem saber? Jo sempre pregunto, vostè és de les persones que els agrada saber que parlen amb els metges obertament de la seva malaltia o no? No, no, miri, jo tot el que fa referència als metges, la meva germana o la meva dona, no? Bueno, doncs ja està dient que poca cosa voldrem saber o que poc podrem avançar. És a dir, és molt important saber què és el que sap a partir de la base de què és el que sabem i què és el que volem saber. ¿Vale? Nosaltres vivim en una cultura mediterrània que encara som una mica massa paternalistes. ¿Vale? Que encara ara, tot i que això ha evolucionat molt, primer s'informa les famílies i després la família decideix, no?, si el malalt cal que ho sàpigui o no. ¿Vale? Això ha anat evolucionant molt, però fins fa 4 dies era així. En canvi, en països més anglosaxons o Amèrica, és a la inversa. No? Són venga, la informació a bocajarro, sin preguntar nada, amb totes les estadístiques i totes les probabilitats de sortir-se'n o no sortir-se'n damunt de la taula. Jo penso que ni hem de ser paternalistes ni ens n'hem d'anar també a l'altre extrem, sinó que hem de seguir un ritme que ens marcarà i unes voluntats i unes preferències i unes opinions que ens marcarà el propi pacient. I sempre tenir en compte aquest criteri de suportabilitat, vale? Perquè la informació, depèn de com la donis, ja no és tant el que donis, sinó com ho donis, està subjecte a aquest criteri de suportabilitat. Evidenciat també científicament que quan una persona se li respecta la seva voluntat en quant a la comunicació, vale? I mantenim una relació oberta, augmenta la confiança en l'equip i l'adherència als tractaments terapèutics. Vale? Inclús s'ha demostrat que hi ha medicaments que són molt més efectius
que no, si hi ha una relació d'incomunicació, de falta de confiança amb l'equip. ¿Vale? I per tant, la comunicació no és un acte únic. No és que diguis, mira, hoy se lo digo, y ala, y aquí te quedas. No, és un procés. ¿Vale? Hem d'anar averiguant, perquè potser algun dia, o el dia que jo li pregunto al pacient si és d'aquestes persones que vol saber, doncs té un mal dia, o està amb dolor, i no m'acaba d'entendre, o el que sigui, i per tant estic com una mica, he d'estar atenta i preguntar-li diverses vegades potser la mateixa qüestió. I el tema de la informació pronòstica no es diu en un dia, s'ha de dir en diversos moments i acollir la reacció d'aquella persona, ¿vale? Sobretot. Si la confrontem amb una informació pronòstica desfavorable, haurem de poder acollir tota la resposta que tingui d'angoixa, de pors, de dubtes, d'incertesa, etc. ¿Vale? Com puc saber si el meu drenar, el meu desig és respectat pel metge? Perquè potser el meu desig és completament contrari al del metge. Sí. El metge pot ser una persona ultraconservadora que ha de salvar la vida, lluitar per la vida, fins a l'últim instant, i jo dic, no, jo vull que... Dame caminito. És que això és el que ha passat i segueix passant. No podem estar a mercè de les creences, de la personalitat del metge que ens atén o que ens ha tocat. No? Cada vegada, diguéssim que és, el pacient o la família, en aquest cas el pacient, està més empoderat, partint de la base que la història clínica és meva, no és del metge, o sigui, tota la informació clínica és meva, jo tinc dret a tenir tota aquella informació. ¿Vale? Llavors, per evitar això, jo el que diria és, siguem proactius, en el sentit de document de voluntats anticipades feta, testimoni vital, poder dir-li al metge, escolti, miri, que jo sóc de les persones que vull saber, a mi no m'enganyin, eh? Tot el que li hagi de dir a la meva família ho decidiré jo en primer lloc, si vull que la meva família ho sàpigui i no a la inversa. ¿Vale? I si això vostè no m'ho respecte, doncs de la mateixa manera que demani una segona opinió clínica, també puc demanar una segona opinió no d'aquest tarannà clínica o en clau no clínica. I tindré dret a canviar de metge perquè vostè no m'ho respecte, això. Però no com a algo optatiu. Ai, que bé que el metge és un expert i a més és bona persona, i a més sap com atendre'm. No, no, és que hauria de ser un imperatiu. Hauria de ser un imperatiu. Bueno, jo era més un afegiment que si jo penso, però poc que sé, que si això ja costa a nosaltres, que se suposa que tenim un enteniment de l'Ola, amb les persones amb diversitat intel·lectual, és molt més complex. Molt més complex, no? I sempre tendim a sobreprotegir. Hi ha una sèrie de col·lectius com més vulnerables, que poden ser, no? Les persones doncs, amb una divergència intel·lectual, els infants, la canalla de casa, que sempre també se'ls intenta amagar, apartar, no fer-los partícips, i de vegades la gent gran també. ¿Vale? O sigui que tenim com detectats tota una sèrie de col·lectius que encara hem d'insistir més en el seu dret d'autonomia i de presa de decisions. No? Focalitzo sempre a l'hospital perquè és així com obert, no? Que hi ha la persona principal, que és el pacient, i després hi ha tots que estem al voltant, tots mirem cap a la mateixa direcció. Però en una casa, en un domicili, és molt complicat això. Que un paper de silenci no trenca en un domicili. Al contrari, cada vegada se vagi més. El pacient és un treball que se sent més desplaçat, perquè normalment tendeixen a parlar amb ell a la cuina, ell se queda sol al menjador... La meva experiència és que les conspiracions de silenci, que ara anava a parlar, moltes vegades són fruit o naixen de les pròpies pors o incapacitats de la família o dels cuidadors per afrontar el tema de la comunicació oberta. ¿Vale? O sigui, primer són ells que no saben com manejar-ho, com abordar, ¿vale? I segon, hi ha una mica la fantasia de sobreprotegir. Si l'altre no sap, no? Pues tot això que ens evitem. No? Llavors, quan tu comences a treballar amb la família aquests aspectes de la conspiració de silenci i evidentment tens una actitud
No de dos, perquè de vegades et diuen és que es visualitza en la família i l'equip sanitari com dos bàndols oposats, no? Jo no vull dir i els altres volen dir. Quan tu comences a escurçar la distància, vale? Comences a entendre les necessitats, les pors, d'on ve tot això de la família, comences a veure i a explicar com abordaràs el tema de la informació pronòstica amb el malalt, que no serà irrespectuosa, que no serà d'avui i prou, no? Sinó que els acompanyaràs. La majoria es relaxen i diuen, vale, pues d'acord, no? O sigui, comencem explicant-li poc a poc, d'una manera progressiva, d'una manera entenedora, no cal que li diguem tot avui, no? No crear falses expectatives, no dir mentires, no? Vull dir, tot això és que els vas desmuntant, vale? I llavors a partir d'aquí pots començar a treballar-ho, però sempre amb la família com a aliada, vale? Per què? Perquè s'ha comprovat que les conspiracions de silenci moltes vegades què passa? Que la persona malalta sap molt més del que diu. O sap moltes vegades molt més del que creu la família que sap o intueix. Vale? I moltes vegades, quan tu abordes el tema de la informació, si tu no dius i només preguntes, el malalt és que t'ho respon tot. És que no cal ni que li diguis res. Només cal que escoltis, que vagis tirant, que vagis responent, o sigui, com tornant la pilota a la seva, no, al seu camp, i t'ho va dient tot. T'adones que aquella persona sap molt més i que de vegades només cal que facis una confirmació. Vale? També una altra de les pors de la família és que ells no han de ser qui han de donar aquesta informació. Els hi treus un pes quan els hi dius que ha de ser el metge o ha de ser, no, l'equip mèdic o l'equip sanitari o l'equip assistencial qui donarà aquesta informació. Perquè sabem com fer-ho. I perquè si hi ha preguntes més tècniques no sabran com respondre. En canvi, el metge o la infermera sí, o el psicòleg. Saps? Llavors, quan ells diuen, ah, no cal que li diguem nosaltres, no, no. Vosaltres ens hi acompanyeu, o ho fem conjuntament, però no teniu vosaltres aquest pes, per dir-ho. Llavors també, saps, es relaxen. Després, que el que dèiem, no? Que s'ha comprovat que si abordem les conspiracions de silenci i una mica trenquem aquests pactes, o aquests, que no són pactes, perquè una cosa és un pacte de silenci, que és quan el malalt i la família s'han posat d'acord en no parlar-ne, i l'altra és la conspiració de silenci, vale? Que és acord implícit o explícit d'alterar la informació al pacient per part dels familiars o amics, o inclús dels professionals sanitaris, perquè hi ha professionals que també són conspiradors de silenci, que millor no dir-li, però en total per a què? Llavors, els propis professionals sanitaris també n'hi ha molts que són autèntics conspiradors. Però què passa? Afrontar-te amb un procés d'informació costa perquè té a veure amb les pròpies pors, amb les pròpies limitacions i amb les pròpies angoixes. Dos, necessites temps. I això molts metges tampoc no entenen, no? I tres, pot ser, doncs, que la família també se posi en contra, etc. Quan lo ideal és arribar a un consens. Qui és aquesta persona per decidir sobre la meva vida si he de fer tractament o no? Vostè em pot dir com a metge el que em recomana, però jo decideixo. Quanta gent hi ha que diu, jo de quimioteràpia no em vull fer. Jo vull viure el que sigui, el temps que sigui, però amb una qualitat de vida que no és la que vostè m'està venent. I ja està, i això és prou respectable com qualsevol altra decisió, no? I després una mica el que dèiem és que el procés d'informació és com un traje a medida. És un traje a mida. S'ha de valorar la persona que tens al davant i quines preferències i quines voluntats té, i actuar en funció d'això amb un ritme i amb un ball també amb la família i amb consens també amb l'equip sanitari. No? I només d'aquesta manera arribarem una mica a garantir que aquella persona tingui, bueno, una qualitat assistencial i digna, no? Respectant. No sé, Sílvia, què volies dir? Bueno, jo ho treballo també molt al tema de les edats i de no generacional. Ojo el pare que no sap i fa estar morint o el que sigui, i gent que és més jove ja no hi està. O sigui, a més, tenen el diagnòstic principal que és, té un càncer, però potser no sap, és que l'esperança de vida, no? Més curta o més llarga, però però que la informació se dona molt diferent a si vas sol, si vas acompanyat, si l'edat del pacient, no? Del metge que et trobes, que també potser és més brusc per a les coses. Jo
una falsa creença que és aquesta part de sobreprotegir a l'altre, pensant que si no diem evitarem, no, pues l'impacte de la notícia, no? Quan s'ha vist que òbviament hi ha d'haver un impacte de la si ens donen una mala notícia, haurem de reaccionar, pues, o amb tristesa o amb ràbia o amb el que reaccionem, però el que sí que s'ha comprovat és que si tot això no ho gestionem bé, el patiment que en derive de tot això és molt pitjor i molt més rígid i molt més difícil de solventar a posteriori. Jo he vist autèntiques barbaritats, o sigui, el pare mort, literalment mort a l'habitació de la planta i arribar una nena i la mare dir-li que el pare estava dormint. Hem hagut de córrer moltíssimes vegades per donar la informació als nens de la família o a les persones grans quan la cosa no s'ha tractat a priori. Quantes vegades ens hem trobat al nostre centre que les persones venen a recuperar-se, a passar una temporadeta, a posar-se forts i cap a casa, i això és mentida. Moltes vegades sí, però altres no. I quan és, perfecte que es digui, però quan no és, doncs no. No? I el més fort és que els pacients ho saben. Això també és una mica perillós, perquè a vegades, entre vosaltres, el que nosaltres pensem que és el correcte, que és el bo, sí, sí. I a vegades ens equivoquem, perquè a mi també m'ha passat, sempre hi ha un detonant que te diu, ostres, ara comença a entendre que no anem bé. Perquè te diuen, pues, això no va bé. Sempre hi ha unes paraules que dius, va, corre, va, ja està el cas, no? Llavors, és la fina de l'any. Però també m'he trobat que una vegada algú te diu, mira, ja no punxaràs gaire més insulines. I llavors dius, ostres, ara. I dius, i per què? Perquè ho dius això. I te diu, oh, perquè potser donarà l'altra la setmana que ve. Clar, no hem de donar res per sentat i hem de tenir una mentalitat supercuriosa, però això tots, quan acompanyeu amb algun familiar el mateix, vale? Si voleu realment tenir una bona... Després passarem al tema de l'acompanyament, que parlaríem de tot això. No per la persona que ha pres la decisió, que de vegades se pren de manera unilateral, sinó per les conseqüències que tindrà tot l'ecosistema. I que són coses que quan passen en el si d'una família, és molt, està complicat. Aquella persona ho veu de tothom. I tant. I a vegades, no només el més fort és que no és per una generació, sinó que aquell dol familiar se traspassa durant molts anys perquè no se n'ha parlat. Perquè clar, si hi ha mamàries i aquella persona està malalta, que ha de morir, quan el dia que morirà, en parlarem obertament i ficarem fotos i flors per tot arreu? No, tampoc. És una família que es torna tancat i cadascú es veu obligat a fer-ho de manera separada i això és molt, molt dur, no? La part sociocultural té encara un pes molt important, però també el que deies, que s'ha descrit moltes vegades aquesta part de conspiració de silenci, no haver pogut abordar, depèn de quins temes pendents, amb la mare, amb el pare o el que sigui, és un factor que repercuteix en el dol i que es descriu com un factor, diguéssim, que influeix en el dol complicat. Amb processos de dol complicats o patològics. Que amb grupets de 4 intentem fer com, si no un decàleg, una guia molt de... No? Com ha de ser la comunicació, una bona comunicació? Quins una elements... Una guia de com comunicar-se. Sí, de com ben comunicar-se, no? Pues, com ha de ser la informació, o com ens hem de comunicar amb l'altre, o què hem d'evitar, no? I després ja ho posem en comú. del segle XXI, una mica una guia o un toolkit de la bona mort del segle XXI, i evidentment això de la bona mort és molt relatiu a cada individu, però una mena de pautes que no són científiques, que potser estan informades per la que hem anat recercant i hem anat parlant, però que són humanes, que surten de tots nosaltres i de la gent amb la que hem anat parlant, com amb les enquestes que heu anat fent, no? I això potser seria una mena de principi també, no? Com ens comuniquem, no? Com parles amb algú realment, i escoltes realment, i absorbeixes realment informació, no? Sense manipular, sense acompanyar, sense interferir, no? Com... Sí. Thank you.
de cada grup, digueu una idea de les que heu pogut anotar, de com compreneu vosaltres que una bona, que ha de ser una bona comunicació. Remarcar és que quan ens comuniquem, que la informació que es traspassi sigui veraç. Vale. És a dir, evitar dir mentides, i aquí hem fet un matís, incloses les piedres. Una informació clara, veraç i sense mentides. Molt bé. No escoltava. Sí, la comunicació no verbal, la postura, la mirada, els gestos, l'escoltació. Molt bé. Tenir en compte la comunicació no verbal. Saber observar. Molt bé. Si observes, no detectes. No? I a vegades, si jo observo, sé el que pot arribar a necessitar l'altra persona. Potser en aquell moment necessita silenci. Potser ara no. Molt bé. Molt sí. Bé, saber observar, saber escoltar, sí. Saber estar... Estem bastant d'acord de ficar l'escolta al centre d'aquesta comunicació i sobretot deixar espai i temps. No sé, quasi... Molt bé. Què més? Va, una altra ronda. Entendre el que hi està passant i escoltar des d'aquí, comunicar-se des d'aquí, des d'una empatia. Molt bé. La disponibilitat i el temps. Quan dius disponibilitat, a què et refereixes? Que estàs aquí, que estàs aquí present, que sense presses, sense estar en altres històries, molt bé, i el temps. Perfecte, una formació, unes habilitats, un autoconeixement, haver treballat cosetes, no? Molt bé. Tenir una relació de confiança entre les dues parts. Una relació de confiança, perfecte. Respecte a la voluntat de la persona, encara que sigui contrària a la nostra forma de pensar. El respecte. Respecte de les voluntats de l'altre. El no suposa mai, el no anticipar tu a... Molt bé, el no donar res per entès, no? Res per... L'escolta activa, no? S'ha d'escoltar, perquè a vegades no parla molt, però només s'ha d'escoltar perquè l'altre també també ens escoltarà. Vale, molt bé, l'escolta activa. Mireu, jo us he fet també com un... Recollint tot, que suposo que Albert tot això ho has recollit, jo us he fet com una espècie també de brainstorming de les coses, com unes pautes molt bàsiques a l'hora de comunicar-nos. Ja ho heu dit, eh? Vull dir que en sabeu molt, perquè moltes de les coses ja les heu dit. Fixeu-vos també que és el que dius, que poc costaria integrar el sentit comú, no?, amb el tema de la comunicació, i sense que calgués ser grans experts ho faríem segur que molt millor del que fem si no ho tinguéssim tant com un tabú. Mireu, escolta, abans de parlar ja ho dèieu, no interrompre, mantenir una escolta activa, realitzar preguntes obertes dirigides, per exemple, dir, doncs, com us trobeu avui, què ens expliqueu, no? Dir, com heu passat la nit, en comptes de dir, no he pogut dormir bé avui, no? Si fem la pregunta tancada, probablement no donarem més possibilitat a tenir una resposta tancada. ¿Vale? Identificar específicament quines preocupacions, quins són els temors i les necessitats de l'altre. No? Estic preocupat, doncs, per la meva família, però què és exactament el que et preocupa de la teva família? Perquè si no ja hi posem un esbiaix personal, ja hi posem potser el que dèiem, no? Una anticipació del que pensem que pot ser el que li preocupa a la seva família. Perquè a més els pacients ja venen amb una història clínica feta i a més tenim una informació que de vegades ens contamina amb la història d'aquell pacient. ¿Vale? Compte amb el que també hi ha a les històries clíniques. Tenir en compte el llenguatge no verbal, això ja ho he dit, molt bé, un llenguatge empàtic, d'anar dient entenc el que em dieu, o si no vaig errat, el que m'esteu dient és, no? O sigui, anar donant mostres de que se l'està escoltant, se l'està estenent. Evitar fer judicis de valor, que això també hi caiem molt amb la tentació, del que és la part del bien i del lado oscuro, la part del mal, compte amb això. No utilitzar missatges impositius, és que el que heu de fer és això, és que cal que fem... O és que va molt bé plorar, ploreu. Bueno, escolta, que potser jo no sóc de plorar, saps? Vull dir que, no? Compte amb els missatges impositius. Preguntar, com dèieu, sense donar res per suposat. Que és, no? Vull dir, de vegades parlem com si l'altre hagués de saber exactament del que parlem i l'altre potser no en té ni idea. Explorar altres problemes, tenir com una mentalitat curiosa, com una espècie de mentalitat d'aquella de nen petit, no? que vol explorar, que està curiosit, que vol saber. No? Massa sovint demanem les coses per fetes.
és molt important lo de l'ambient tranquil i sense presses. Aquí, quan hem fet aquell exercici que hi havia tanta distorsió, no ens enteràvem de res. I a més, si estem pendents del rellotge, mala peça al teler. Les comunicacions han de ser personalitzades, hem d'utilitzar el nom de la persona. No cal que nosaltres al Nadal Meroles ho tenim a l'entrada de les habitacions per posar el nom dels pacients, etc. Cal saber, no és el pacient de la 110, potser és el senyor Ramonet o la senyora Pepeta, no? I també el dels familiars, i anar-los i dient. Evitar donar consells i vigilem amb les comparacions. No? Sobretot amb els temes dels dols i malalties, no? Oi, és que fulanito també li van dir el mateix, que tenia el mateix, i escolta, en dos dies ja estava curadet i... Compte. Resumir, donar un feedback al pacient d'allò que hem entès, comprovar la informació rebuda, assegurar-nos de que hem transmès bé el missatge, no? La importància de dir m'he explicat, millor que dir m'heu entès. Vale? Explorar fonts de gratificació, que és el que et faria sentir millor. Què és el que et fa il·lusió? No? Evitar frases de consol i falses esperances, no mentir, tranquils, no passarà res, això ja veuràs com tot millorarà d'aquí 4 dies, el que dèiem, l'alta i cap a casa. No? Reforçar actituds i verbalitzacions positives, sempre en aquest sentit, objectius assumibles i assequibles, no? No donar grans fites a fer, perquè generen més frustració si no les aconseguim. I després, també, no utilitzar tecnicismes. Vale? Que això també és que al cap i a la fi és defensiu. Quan un metge utilitza alguns tecnicismes és que darrere d'aquest bonito palabro em sento més còmode i més segur perquè sé que l'altre ja no m'ho qüestionarà. És com una senyal d'autoritat, no? Evitar realitzar preguntes múltiples. Què tal l'heu dormit avui? Que has tingut dolor? Que ets molt cansat? A què respondo? No? No amenaçar, i podeu riure, però jo n'he sentit algunes d'amenaces, I sobretot i per part del professional sanitari i també dels familiars, que amb la bona voluntat diuen és que has de menjar, si no menges no et posaràs bo, o si no menges no tornaràs cap a casa. Uf, clar, si no menjo, com em puc sentir de culpable, no? Si no menjo... Evitar realitzar també preguntes massa tancades que impliquen una resposta tancada. O sigui, compte amb les preguntes, el que dèiem, també preguntes obertes, però també alhora compte amb les preguntes tancades. Demanar l'opinió. Aquesta és una pregunta clau. Com creu que el podem ajudar? Com et puc ajudar? Què necessites? Què et faria sentir millor? Explorar allò que es vol dir, determinar-ne la intensitat, la freqüència, la duració, el que dèiem abans de la EVA, no? Valorar si tenim dolor, quant dolor tenim, a on, com és aquest dolor, quan apareix aquell dolor, si està associat potser amb un neguit o amb alguna preocupació. Que els símptomes, parlem del dolor total, perquè els símptomes no tenen només una cara física, tenen una cara emocional, tenen un component espiritual, vale? El mateix símptoma pot estar influenciat no només per la part biològica, sinó també per la part psicològica, social, espiritual. Mantenir el contacte físic en la justa mesura, no toquem massa ni toquem massa poc. Compte amb els diminutius, no infantilitzar, que això també ho fem molt. Ai, papito, no sé què, o ai, el boniquet, i vols que et posi una punxadeta, i vols que et faci el llitet, o no sé què, tens ganeta, no? Tot és tititetetetetetet. I clar, arriba un moment que diu, com m'estan tractant aquí, no? I evitar les frases fetes, sobretot caure en tòpics. Això també, amb el dol, sol ser molt freqüent, no? Ja ho superaràs, és un angelet que volia, no? Bueno, hi ha autèntics tòpics que de vegades val més el silenci o no dir res, no? O acompanyar des de la no paraula, que no caure en aquestes frases fetes o tòpics. Vale? I una mica, clar, la comunicació va lligat al com acompanyem. No? Si fem una mirada a la realitat, al context social d'avui en dia, bueno, el tema de la pandèmia i del Covid ha fet canviar una mica la visió de les coses, però fixeu-vos, aquí tenim un dibuix del Quino, no? Que surt el senyor, no sé si ho veieu bé, és el senyor de la casa que va disfressat de xatxa, no? I diu, no, el senyor ha salido, no?
O sigui, podem intentar, podem evitar la mort, podem fer com el druida panoràmics de l'Astèrix i Obèlix i buscar la pòssima màgica per fer-nos més forts i més saludables i no caure i no emmalaltir mai per superar la mort, no? I de vegades també evitem escoltar, evitem veure, evitem sentir, no? En el context educatiu, és el que dèiem, els nens no saben què és la mort, no, els evitem conèixer les pèrdues, participar-hi, bueno, pues poder-se acomiadar, etc. No? I en el context sanitari, pues a vegades passa el mateix, no? Diu, mira, usted tiene las horas contadas, diu, ¿y qué puedo hacer para alargarme la vida, doctor? Diu, pues cuente despacio, no? Podem intentar evitar-ho, però el cert és això, no? La mort li diu al fill, algún día, hijo mío, todo esto será tuyo. No? Per tant, el que sabem del cert és que la mortalitat del ser humà és del 100%, una mort per persona i no més, no? Ni més ni menys. Per tant, a més sabem com morirem. Estan descrites perfectament les trajectòries de mort. Val? Penseu que una de... i és així, ara potser ens espantarem, però una de cada quatre persones morirem de càncer, una de cada tres d'un fall orgànic, també una de cada tres de demència o de fragilitat, val? I una de cada 12 de mort sobtada. I a més estan descrites també les trajectòries, no? com són en funció de com morirem. Aquí faltaria la del Covid, que és nova, que és recent i que encara no està plasmada. Val? Conclusió, si hay que irse va, però ir per anar és tonteria. O sigui, com que ens hem de morir, com que sabem que hi hem d'anar, pues, carai, treballem-nos-ho, decidim, vale? I fem-nos autònoms. Molts professionals de la salut, i això ho hem dit, com responen davant de la mort, no? Jo crec que l'altre dia, quan fèiem lo de la línia de la vida, ho vaig comentar. Jo sento que el tema de la mort, de les cures pal·liatives, o t'atrapa, t'atreu inevitablement, o et repel, no? com aquest tirador, no? de la bola aquesta olímpica, del martell. Vale? Llavors, de vegades, molts professionals tenen, sobretot els metges, tenen com aquest polze, no? Aquest pulso entre la mort i la medicina. No? I per tant, si després un mor, sembla que sigui un fracàs o, un, no? una devaluació de la seva professió. A mi m'agradaria que en 8 minutets veguem un vídeo que és molt xulo, és un curtmetratge i té a veure amb l'actitud o com acompanyem amb la mort. No sé si ho veureu bé, suposo que sí, no? Per tant, vigilem una mica amb què anem. ¿Vale? És una mica la relació que es diu del sanador herido. ¿Vale? Nosaltres no deixem de ser persones quan acompanyem, que també tenim les nostres pròpies ferides, les nostres pròpies vivències, les nostres pròpies motxilles, i això, si no ho coneixem bé, si no ho tenim treballadet, com deia la Natàlia, pot ser que traspassi, pot ser que ho projectem amb l'altre. No? Per tant, partirem de la base de que hi ha com tres dimensions, no? a l'hora d'acompanyar, i hem de tenir les tres bastant equilibradetes. Vale? La primera dimensió té a veure amb el saber, el que dèiem, hem de tenir coneixements. Si volem acompanyar bé, hem de saber-ne una mica. Coneixements tècnics, coneixements que tenen a veure amb els processos de mort, autoconeixements, d'acord? O sigui que una mica una formació, també garantir una formació continuada, sobretot si som professionals, però si no, doncs també haver llegit una miqueteta, haver-nos cultivat, vale? des de lo més intel·lectual, eh? Té a veure amb aquesta dimensió intel·lectual. Llavors, una dimensió més activa. Passem del saber al saber fer. Hem de tenir habilitats, hem de ser una mica...
tenir destreses, tenir tècnica, ¿vale? Igual que aquesta persona, hem de ser una mica, hem d'intentar donar a la diana, hem de ser eficaços, ¿vale? Hem de tenir un cert talent i òbviament controlar les tècniques, no? Si no, aquesta persona doncs, que fa el salt de pèrtiga o jugar amb un simple joc d'ajedrez, si no tenim una certa destresa, tampoc no ho farem bé. I finalment, la dimensió del saber fer i la dimensió del saber ser, que té a veure amb aquesta part més afectiva d'actituds, de valors, d'emocions i d'habilitats relacionals pròpies, no? Pues tractar des del respecte, tenir una mica una part de vocació, no? Una certa militància, no? Amb aquest tema, la empatia i òbviament no fer com el Felipe, no? Que diu que he decidido enfrentar la realitat, así que apenas se ponga linda, pues me avisan, no? Pues això seria el que no hem de fer, com el Felipe. Vale? I algunes de les actituds bàsiques a l'hora d'acompanyar, doncs és el que ja també hem dit, eh? Tenir una presència, es parla molt d'estar en l'aquí i l'ara, si hi som, hi som des de l'autenticitat, no vulguem aparentar coses que no som. Vale? Des de la compassió, ser conscient de la vulnerabilitat, de la debilitat de l'altre, la empatia, des d'una actitud també hospitalària, sobretot congruent i coherent, val? I d'acceptació incondicional sense prejudicis. Es parla molt de l'atenció centrada en la persona, vale? Que té que veure una mica doncs, amb tot el que hem dit, amb una atenció personalitzada i amb clau de benestar, que es fixa més en les capacitats i no tant en els dèficits, que ens permet decidir, que tenim un interès per aquella persona i no per un número o per un òrgan, sinó que el que dèiem, no? És més important conèixer quin pacient té la malaltia, que saber quina malaltia té el pacient. Aquesta és una frase molt, molt il·lustrativa. Val? Tenir respecte per la seva intimitat, per la privacitat, generar confiança, comptar amb la família, que vosaltres també ho heu dit, no? I tenir un tracte digne de reconeixement i respecte. Si això té a veure amb la dignitat, apagar i vamonos, no? Fixeu-vos com aquest senyor porta la bata oberta, que si li veu tota la part més, també més íntima, les egolatries dels metges, depèn de quins menjars, tenen molt poc a veure amb la dignitat. Són detalls que costen tan poc cuidar de vegades, però que diuen tant i que ens fan sentir tan dignes, no? El temps, no? Vull dir, vigilem amb tot això. I res més, se'ns ha tirat el temps a sobre, moltes gràcies, i com diu la Mafalda, prohibido pisar el césped, però i la dignitat, no? I fins aquí. Aquí va de l'altre. Llavors el que es volia proposar era... M'interessa molt, potser no es portarà enlloc, o potser no interessa tant, però que a més aquesta qüestió del llegat, però no com el llegat com què li deixes a algú físic, sinó el llegat que és el que t'ha quedat d'aquella persona que tu repliques, no? Per exemple, jo faig un gesto ara que el meu pare feia fa 20 anys i jo no l'havia fet mai. De cop a volta el meu pare va morir fa 20 anys i ara em trobo fent-ho. Però bueno, aquestes coses que són molt... sobretot si són físiques, és maco, perquè llavors podríem utilitzar-les per fer una petita coreografia. Coses que són molt... que són petites, però que realment porten aquesta persona un altre cop aquí amb nosaltres, no? Ho deixo aquí. I després, l'altra cosa, que això és del vostre material que vau produir la setmana passada, que m'ha fet gràcia, no gràcia, que m'ha resonat, i dic, mira, això potser seria un camí també, eh? De què trobaríeu a faltar? Que hi ha hagut unes respostes fantàstiques que diuen, bueno, si estic mort no trobaré res a faltar. Ah, sí, això. Tots els éssers estimats que m'haurien acompanyat fins a aquell moment. Els paisatges de la meva vida, humans, físics, emocionals, el sol, el cant dels ocells del matí, la pluja, el vest de pluja, els vestes de la lluna plena, el cel estrellat. I jo ja he estat imaginant això, amb aquestes imatges, que podien ser totalment diferents i per segons qui totalment banals, d'això d'un rostre que t'estimes, no? D'on... Pensava, bueno, si voleu, una de les coses podria ser això, no? Anar gravant amb el mòbil coses que dius, ui, això sí que m'agradaria. No ho trobaria a faltar perquè estaré mort, però és una cosa que aprecio. En realitat és donar-te voltes. Quines són les coses de la vida que aprecies, no? El que fa que la vida sigui valgui la pena.